El pavelló poliesportiu Vall-Llaura va encetar dissabte a primera hora les jornades d'esport base del cap de setmana amb un maig de futbol 5. Les jugadores de la categoria Alevi van enfrontar-se en un partit de la segona fase de la Lliga del CEP. D'una banda, l'escola de futbol sala de Prosperitat i d'altra, el màgic Sants Futsal. Durant la primera part, les locals de la Prospe van demostrar una clara superioritat de joc fent a pujar el marcador amb rapidesa. Tot i això, el conjunt visitant va plantar cara, oposant resistència fins que va sonar el xiulet de la mitja part. A la represa, el Màgic Sants va generar alguna ocasió ben clara de gol i el Prosperitat va seguir distanciant-se en el marcador. El partit va concloure 10-0 a favor de les locals. Un maig de victòria indiscutible, sens dubte, però també una oportunitat per contrastar opinions i reforçar objectius. Un equipo local con muchos más fundamentos, con niñas que manejan mucho mejor el balón y que tienen un fundamento mejor del juego, y otras que claramente están en un aprendizaje y un proceso con menos fundamentos, ¿no? Demasiado preocupadas por el contacto, cuando es un juego de contacto. Yo les intento explicar que está muy bueno dar las disculpas, pero que eso es parte del juego, pero siempre en esa actitud, sobre todo en el femenino, de querer evitar ese contacto que a veces en el fútbol es tan necesario para aprender, ¿no?